Bon dia, xics! Anem a recordar què és la matèria, quines són les seues propietats i alguna coseta nova, d'acord? En primer lloc, recordem, la matèria és tot allò que té massa i ocupa un espai. Hm? Doncs bé, la matèria pot ser de dos tipus, matèria orgànica o matèria inorgànica. La matèria que forma els éssers vius és la matèria orgànica la matèria que no forma els éssers vius és la matèria inorgànica, d'acord? Per exemple, jo estic format per matèria orgànica i el ratolí d'ací de l'ordinador està format per matèria inorgànica. Tota la matèria té una sèrie de propietats eh, que poden ser propietats generals o propietats característiques. Les propietats generals són iguals per a tota la matèria i depenen de la mesura de l'objecte, Quines són les propietats generals? La massa i el volum. La massa és la quantitat de matèria que té un cos, és el que pesa. La unitat és el quilogram per a mesurar-la, encara que n'hi ha unitats més xicotetes, com el gram, o unitats més grans, com la tona. I per a mesurar la massa, per exemple, utilitzem la balança. El volum és una altra propietat general de la matèria. El volum és l'espai que ocupa un cos. Per a mesurar eh, el volum utilitzem normalment el litre, però podem utilitzar mililitres o quilolitres. Hm? Per a mesurar el volum, segons eh, com sigui el cos, es pot mesurar de diverses formes. Per a mesurar el volum d'un líquid, podem abocar-lo en un recipient que estigui graduat, és a dir, que tingui les mesures, i mirem quant ocupa, per exemple, 250 mililitres. Això amb els líquids és fàcil, però si tenim un sòlid, és una mica més complicat de calcular. Com ho fem? Plenem-ne el que és la probeta o el recipient en aigua. Deixem dins el sòlid, això que volem mesurar, el seu volum, i comptem la quantitat d'aigua que eix. La quantitat d'aigua que eix seria el volum d'aquest objecte. Així mm? seren les propietats generals. Les propietats característiques varien segons el cos, segons la substància, segons la matèria. N'hi ha moltíssimes propietats característiques. Algunes d'elles són la duresa, la solubilitat, la conductivitat tèrmica, si traspassa o no traspassa el calor, l'estat d'agregació... I també n'hi ha una que és la densitat. La densitat és la relació entre la quantitat de matèria d'un cos i l'espai que ocupa, o el que és el mateix, la relació entre la massa i el seu volum. Mm? És una propietat específica de cada substància. I, per exemple, si tenim un vaixell fet de fusta, la fusta té menor densitat que l'aigua, per això flota. Si tenim un quilogram de ferro, el ferro té major densitat que l'aigua i per això s'enfona repassem. Val? La matèria és tot allò que té massa i ocupa un espai. Propietats generals, la massa i el volum. Propietats característiques, les pròpies de cada cos. Per exemple, la duresa, solubilitat... Queda clar? Perfecte. Adeu.